Joan, que t'he portat fins aquí, no menjaràs aquesta meravella? Això sí que ho tenen de bo, per pobles com el teu, que ens donen aquest xaiet tan tendre i gustós. A Transterra Global som pioners en la producció alimentària sostenible. Garantim l'eficiència, l'estabilitat i la neutralitat ecològica. Gràcies al nostre model de mobilitat circular, cada persona pot contribuir al progrés des del lloc que li pertany. Benvinguda, perfil N18A. Avui pot ser la nostra propera ambaixadora del progrés. Acceptarem tot el que vingui, no? Entregats a la seva puta voluntat per després arribar a casa i no tenir res que fotre'ns a la boca. Et penses que m'agrada menjar aquesta merda? I aguantar el que aguantem! Transterra és aquí per ajudar-vos, Joan. Nosaltres podríem fer, en mesos, el que un ministeri fa en 10 anys. Em rebeu? El que semblava impossible ha passat.